el concert va omplir l'església del Socors de Ciutadella i capvespre. En la primera part es va interpretar Cants de Nura, un projecte engegat fa uns anys, quan l'orquestra va encarregar una obra inspirada en Menorca al prestigiós compositor i director català, molt vinculat a l'illa, Joan Albert Amargós. No es va poder estrenar perquè hi va haver retades, va arribar la crisi, ja fa 6 o 7 anys d'això, i nosaltres teníem com a fita que un dia ho havíem de poder fer i vam pensar que enguany que fèiem el 20 aniversari havíem d'aconseguir de totes totes poder estrenar. Per interpretar la seva composició, Amargós ha comptat amb més dels músics de l'Orquestra de Cambra Illa de Menorca, amb el cor de la Capella Davídica, la soprano Maria Camps, el baríton Manel Esteve i el guardonat pianista Marco Mezquida. Però en el moment en què em van dir abans si volia formar part d'aquesta festa amb el mestre Amargós i aquesta estrena, vaig dir que sí, perquè realment és un dels grans mestres d'aquest país, és com si tinguéssim el nostre particular Leonard Bernstein. Cants de Nura és una obra sinfònica i coral de 5 cançons basada en temes populars menorquins com sa fandanguera o gloses i pataneres. Pel seu creador, una experiència il·lusionant i enriquidora. Quan no saps una cosa com és, sempre tens l'interrogant de pensar que què passarà, no? I la veritat és que per sobre, molt per sobre de les expectatives. El concert es trasllada avui capvespre a Maó al Teatre Principal amb totes les entrades exaurides.